L'incendi de dilluns passat al final del carrer Brucs, tot sembla indicar que novament provocat, ha estat el més greu de l'episodi de 14 petits focs de vegetació declarats a Santa Eulàlia en els últims 3 mesos. Les flames van cremar a prop de 500 metres quadrats de matoll, en aquesta ocasió molt a prop d'habitatges. El modus operandi va ser similar al de la resta d'incendis, prop d'un corriol, amb l'inici en focus diferents i a la zona que comprèn el pavelló, el camí de Caldes i els boscos de l'Areny i Can Brostenga. Preocupació com a municipi, com a govern, com a ciutadania que em transmet, que estem tots molt preocupats perquè tot just hem tingut un juny-juliol, podríem dir que fresc, amb pluges i amb humitat, i ara no, ara comencem, per exemple, aquesta setmana amb un repunt de temperatures, amb onades de calor, i bé, qualsevol d'aquests incendis que ara ha quedat en poca cosa podria agafar. Policia local, Mossos d'Esquadra i voluntaris de protecció civil estan extremant la vigilància per intentar descobrir la persona o les persones que es troben darrere d'aquest seguit de petits incendis, sobretot ara que ens trobem en plena canícula estival. El que fem sobretot és des de l'Ajuntament fer una crida a qualsevol persona que vegi alguna cosa que ens informi, que estiguem molt alertes. Ara també estem fent totes les accions de les franges, hem obert noves franges, bé, per mirar assegurar encara més els perímetres de les urbanitzacions i dels barris, però és una preocupació constant. Fins ara el mes amb més incendis ha estat al maig, amb 8 focs, com el que es va produir prop d'un corriol darrere el centre ocupacional de Pindep, i al juny se'n van produir 4. El que es va declarar a prop d'un altre camí davant de l'Institut La Vall d'Altenes va ser un dels més greus. L'avís ràpid de veïns, quan divisen columnes de fum, la celeritat de policia local i de l'ADF a l'Alzina i l'actuació de bombers estan sent claus perquè aquests focs provocats no vagin a més.